¿Qué tal, queridos míos? Per a dissabte, uno de los platos también fuertes. Bueno, tenim així a Teresa, que barreja, també tenim a la mama, però Teresa barreja un poc la cuina tradicional en un toc contemporani. Què tens preparat per a aquest dissabte a triomfar en Alacant, Teresa? Cuina tradicional. Vaig apostar per la cuina tradicional. Per el matí anem a fer unes calaveres en bufanda i després farem uns garibaldinos i unes espardenyes. Toma! Ja per la vesprà, algo dolcet, farem orelletes, carquinyols i rotlles d'anís. Que bo! A Teresa la podeu seguir, no? En Instagram, òbviament. Dimos quin és el teu Instagram, repetix. En redes socials, Cocinando con TJ. Cocinando con TJ, A més, un canal d'èxit de mogolló de followers, que és el que interessa, i compartim producte d'ací de la terra. De cercanía. Sí, de proximitat. Tremendo. Vol dir que este dissabte ja, en la Fira Alacant, i l'accés són 2 euros, però després la degustació és gratuïta. Sí, correcte. Vale. Luego, hi ha que anar pronte, perquè si no... S'acaba. La mama a les 8 del matí està ahí. De tots els plats que has comentat, quin és el que a tu més t'agrada? Calaveres, carquinyols... Tots tenen el seu espai. Calaveres. Les calaveres com a plat ara de calentet està molt bé. Jo les orelletes les vull fer un poquet, donar-los un toc diferent, en vez d'acabar-les en sucre, que és lo tradicional, els posaré un poquet de mel, de productors que tenim allí, per a donar-li un punt diferent. Uau, tela, correcte. I que expliquen com es fa. Exacte, que això és una de les avantatges del show cooking. No cuina. Entonces, molt mal. Molt bé, però molt mal. Es perden aquestes receptes i... Però Teresa fa una labor també d'evangelització en xarxes socials que flipes. Correcte. Molt bé, doncs a tope i dissabte ja sabeu que podeu veure-la a Teresa en acció, ¿vale? Queridos míos, Adeu. Adiós.